Agents de la Policia Nacional i l'Europol han desmantellat 3 laboratoris clandestins i han intervingut més de 5 tones de dosis de medicaments il·legals. 29 persones han estat detingudes en els 15 escorcolls efectuats a Madrid, València i Màlaga. La matèria primera per fabricar els fàrmacs era importada des de la Xina i un pic a Espanya era distribuïda a gimnasos de la Comunitat de Madrid i d'Holanda. En l'operació també s'han intervingut 2 màquines de fabricar pastilles, una encapsuladora i milers d'unitats de cartonatge de medicaments falsificats.